El dia 6 de novembre, de 9 a 2 del migdia, tindrà lloc a Tecnocampus la jornada per especialistes del sector Esports i Salut, Getting Contacts, Sports and Wellness. Amb la metodologia Getting Contacts, cada contendent podrà participar a 10 reunions amb altres participants, especialitzats al sector d'esports, per conèixer les diferents novetats del sector, tendències, maquinàries, aplicacions i noves tecnologies. A cada reunió tindràs l'oportunitat de donar-te a conèixer i establir contactes comercials presentant la teva empresa o el teu producte. Per més informació o per inscriure't, dirigeix-te a www.gettingcontacts.com.